Sí, és molt semblant, sí. Bueno, és quasi igual. Vamos, que l'ha copiat. És que és un plagi. Ui, el títol, el tema, frases literalment afusellades. Però una cosa, Biel, que tothom copia. Mira jo a l'examen. I del que et va servir. No estic fent broma. I aquest no és l'únic article que va copiar. He revisat revistes antigues com aquesta i de moment he trobat 6 articles copiats. Però com pot ser que un tio tan savi com ell... Que potser no ho és tant. Igual el tio aquest fa classes amb pinganillo, saps? Gràcies. Però que és un fake, que guanya peles copiant articles de revistes antigues que ningú consulta mai. Però l'Octavi fa servir paraules seves. Clar. Vull dir, les revistes li serveixen d'inspiració, si tots els escriptors copien. Que els filòsofs també, tots es van copiar de Plató. Hombre, com era allò? La història de la filosofia és... No, la filosofia occidental és... És una nota a peu de pàgina de Plató. M'encanta aquesta frase. És boníssima. Saps què he pensat, Rai? Què? Igual em compro un Satisfyer. Però... Parles tu, davant del rector? No, parlem els dos. Bueno, veiem un cap allà. Si em bloquejo, tira'm un cable, Hi haurà la Bolaño, no cal que ens posem nerviosos. Doncs a mi em piquen els ulls, no he dormit tant tota la nit. No fotis. Bueno, és que amb els nervis em vaig posar a llegir el banquet de Plató i sense parar i tinc el cap que m'explotarà. Bueno, no exageris, Biel. És que dic en sèrio, si és que tinc el cervell mig menjat de tant llegir filosofia i voler entendre-ho tot. No, sí, em vaig obsessionar en treure bones notes i que ho estic pagant. És que estic fart de pensar tant. Clar, és que pensar esgota. Ara entenc que parlis que en contra de la filosofia. Bueno, en contra de la filosofia tampoc. Ho has de prendre amb més calma, Biel. Bueno, però és que em costa molt. Mira, la majoria de gent, agafen aquesta mandarina, se la mengen i ja està. No, jo no. Jo l'agafo, me la miro i em pregunto per què existeix la mandarina, d'on ve la mandarina i cap a on va la mandarina. Supongo que ustedes habrán sacado sus conclusiones sobre cómo se debería programar un coche inteligente. Obviamente no hay una respuesta correcta a estos dilemas, ¿sí? ¿Este ejercicio sirve de algo? Es decir, entiendo que sirve para estudiar la moral humana y que genera un debate ético interesante, però la pregunta de a qui atropellaries abans té un puntet nazi, no? O sigui, programar un cotxe intel·ligent per decidir a qui matar, si és tan intel·ligent, per què no el programem per salvar tothom? O sigui, podríem fer que el cotxe es posés a volar si li fallen els frens. Ens fan triar si val més la vida d'un delinqüent, d'un malalt o d'una persona gran. Per què la humanitat està obsessionada en sacrificar algú? Què volen, que juguem a matar? Ens fan posicionar-nos, que diguem qui preferim que mori quan probablement algun dia nosaltres serem la persona gran, el delinqüent o el malalt. Ya me iba, no queda nadie. Está delicioso. Aprendes rápido. Desde que supe que puedo tomar mis pastillas con alcohol, de vez en cuando me doy un pequeño homenaje. Pero acércate, ¿eh? ¿Quién quiere vivir en una isla y guardar sus secretos? Yo no. ¿Quién no se arrepiente de nada? Yo tampoco. He aquí la filosofía pura. No está mal. Ah, ¿te gusta mi pastillero? En blanco y negro, como el dominó. Mira. Nuestra Señora del paracetamol, que nunca falte, os lo pedimos, señor. Omeprazol, mi protector contra las tormentas gástricas. Lorazepam, solo la mitad. Estoy dejando los ansiolíticos desde hace 2 años y es una cosita muy lenta. Y aquí mi amigo del alma, antirretroviral, mantiene al enemigo a raya desde hace 25 años, 1995. Mis amigos se fueron antes de que llegara una buena combinación de medicamentos. De todos ellos, solo quedo yo.